primer lloc, jo volia fer el que ha fet el Pau, i com ja l'ha fet el Pau abans, era donar-li moltíssimes gràcies a la Marta, per tota la feina que ha fet durant tots els anys i els que farà en el futur, perquè una primícia és que tractarà d'ajudar-nos una miqueta a la COE. Per què? A la COE realment estem tractant de canviar coses, però és complicat. Allà pràcticament ens vàrem anar d'aquí, jo i la directora de comunicació, ara que és la Mònica, però ens cal molta més gent, i des d'aquí, des de Barcelona, quan la Marta pugui, estem mirant com i de quina manera, a veure si ens dona una empenta, perquè ella té moltes idees, és molt pràctica. Una d'elles és la que vàrem tractar de fer amb l'Associació de Joves Emprenedors, de tota Espanya, de tractar que hi hagi molta gent jove dintre dels comitès executius i les juntes directives. Jo vaig fer una reunió amb tothom, però després no hi ha manera, aquestes tecnoestructures que hi ha a totes les organitzacions sectorials i territorials nostres dintre de l'organització de la COE. A la COE hi ha més de 220 organitzacions, i per sota d'aquestes 220 organitzacions hi ha 6.000 patronals a tot Espanya. Llavors, clar, moltes vegades és, per molt que des de dalt diguis obrim portes, deixem entrar, hi ha moltes estructures que no deixen entrar, i això és realment un problema. Jo, com això ho tinc molt clar, i ho vull posar a la pràctica, qualsevol via que puguem fer per obrir finestretes, portes, el que faci falta, ho farem. I jo crec que la Marta i el David ho està tractant de fer, però també és complicat, a veure si entre tots som capaços de veure com ho fem d'una manera pràctica. Jo, per lo que sabeu, jo soc empresari des de sempre. La primera empresa meva va ser una empresa irregular, una empresa informal, una empresa d'economia subterrània. Jo tenia 16 anys i estava estudiant anglès a Londres, i amb un sevillano molt simpàtic em dit, escolta, per les nits no ens deixen sortir. I em diu, bueno, i si no ens deixen sortir, com ho podem fer? Del college que estàvem, comprarem una escala, vam comprar una escala de fusta, i llavors ens vam deixar que tota la gent que volgués sortir per les nits a partir de les 8:30, a Anglaterra ja sabeu que a aquesta hora tothom se'n va a dormir, li feien pagar £1. I ens vam fer bastant rics. Quan vaig arribar aquí a Barcelona, i els meus pares, escolta, i els diners que t'han donat? No, jo portava 2 o 3 vegades més diners dels que m'havien donat, perquè esclar, aquell college era un college molt gran i passava molta gent cada nit. Jo havia fet el 75% de la inversió, el 25% l'havia fet el sevillano, però el sevillano és el que per les nits controlava l'entrada i la sortida. Per tant, havia sigut una inversió bastant correcta. I va anar molt bé, aquesta va ser la primera empresa. A partir d'aquí he muntat moltíssimes empreses, amb èxit, amb no èxit, amb fracàs, amb no fracàs, de tota mena, i després he tingut la sort que m'han trucat d'empreses grans per estar als consells, per estar a la presidència, i la veritat és que ho he fet, i ho he fet moltes vegades, i m'ho he passat molt bé. I ara estic a la COE, jo conec molt bé l'entramat empresarial espanyol. Des de feia anys, des d'aquí de Foment, estàvem dient que ho teníem que canviar, i ara hem arribat a la COE i ho tenim que canviar. És molt complicat, és molt dur, l'estatus quo és terrible, però tenim un avantatge. Amb la crisi tenim moltes més possibilitats que abans de canviar moltes coses. Per què? Perquè els ingressos no són totals, no venen de totes bandes. Moltes de les nostres organitzacions patronals han tingut l'avantatge o l'inconvenient durant molts anys, i especialment amb els anys que aquí hi havia diners per tot, des dels ajuntaments, des de les comunitats autònomes i per part de tothom, de donar diners, i a partir d'aquí tothom feia els seus invents, sortissin o no sortissin, moltes vegades sense veure la rendibilitat, i ara no. I en aquests moments de que tot s'està aclarint, al final què quedaran? Quedaran les organitzacions que són sòlides, que són bones, que són correctes, que tenen la financiació adequada, i també l'estructura que poden mantenir. Ja heu vist que en les darreres setmanes hi ha moltes organitzacions nostres, patronals, però moltíssimes més des del punt de vista sindical, que hi ha neres de tot tipus i manera, i per tant tothom es tindrà que posar al seu lloc. Per tant, jo crec que és una oportunitat. A la COE, quan nosaltres vàrem arribar, hi havia una estructura important, l'hem tractat de reduir. Ara farem fitxatges nous. Per què? Perquè hi ha molta gent que portava 30 anys, i llavors, esclar, quan els hi parles d'internet, o els hi parles d'una pàgina web, o els hi parles de qualsevol possibilitat de fer segons quines coses, et diuen que de cap de les maneres perquè mai ho han fet. No, doncs ara tenim que fer coses diferents, coses noves. Una de les que estem
en aquests moments fent i tractar de tindre resultats amb els propers mesos és tractar de reunir a tots els private equities que hi ha a Espanya per tractar de que aquests incentivin els startups i les empreses molt petites que no tenen possibilitats de financiació. Com sabeu, en aquests moments hi ha dos problemes al país. Un és la confiança de l'empresari, la confiança dels empresaris que estan funcionant, i un altre d'aquells que voldrien ser empresaris o que voldrien ser emprenedors, de que veuen que això és molt complicat, i després la financiació. La financiació és realment l'altre problema. Una dada espectacular és que a Espanya l'any 2006-2007 al registre mercantil es feien 150.000 empreses, l'any 2011 s'han fet simplement 80.000. Però també l'altra dramàtica és les empreses que s'han destruït a Espanya en els darrers 4 anys, que han sigut al voltant, des que comença la crisi, des de finals del 2007 fins al 2011, s'han destruït al voltant de 200.000 empreses. També és veritat que des del 2000 al 2007 s'havien creat moltíssimes, i si ho mirem simplement perspectiva segle XXI, les dades encara són positives. I moltes vegades simplement mirem les dolentes dels darrers 4 anys i no veiem l'evolució que hi ha hagut amb els anteriors. Per tant, podríem ser mitjanament optimistes. Però jo crec que és molt important que una altra vegada tractem de facilitar les coses perquè la gent que vulgui ser emprenedora, que sigui empresària, ho tingui fàcil i que no tingui una carrera d'obstacles. Jo sempre soc de la teoria de dir hem de deixar que la gent vulgui ser empresari des de les escoles bressols fins a la universitat, i inclús quan estan treballant a la pròpia empresa. Als Estats Units, d'on surten les empreses? De molta gent, és veritat, surten dels garatges, sí, surten de la universitat, sí, i de molta gent que està treballant a l'empresa, que no li fan cas a la seva empresa i que llavors es munta pel seu compte i crea una nova empresa per desenvolupar moltes vegades, innovar coses que a la seva empresa no li han deixat fer, i hi ha moltíssims casos per aquesta via. Per tant, jo crec que és un moment important, oportú, per tractar de fer tots aquests canvis. Tenim l'avantatge de que moltes vegades abans la figura de l'empresari estava molt mal vista. En aquests moments moltes vegades no està perfectament ben vista, però que al final la gent no és tonta i veu que l'empresari crea empreses, les empreses són els que creen els llocs de treball, i que, si volem, el gran problema d'aquest país és l'ocupació, i per tant ha de ser amb més empreses. Deixeu-me que us doni, per després entrar al torn de preguntes, si podeu preguntar el que vulgueu, situació econòmica del país. Aquest país ha anat molt bé durant una sèrie d'anys, i malauradament des que comença la crisi, i bàsicament l'any 2009, on el PIB a nivell mundial baixa i està quasi bé al voltant d'una manera important, profunda. Aquí a Espanya el 3,7% baixa el 2009, i quan 6 mesos abans ningú deia, cap organisme internacional estava dient que baixaria el que va baixar. Aquí moltes vegades no ens assabentem exactament de lo que estava passant, i això sí, hi ha un canvi de política econòmica al maig del 2010, que és quan Europa li diu al govern Zapatero: o canvieu o us oblideu de la financiació. I això passa maig del 2010. Aquí el govern Zapatero no creu la seva política anterior i comença a fer un viratge important, i tracta de restringir la despesa, fa un acord amb sindicats i amb empresaris amb el tema de les pensions, que, recordem-nos, el PP en aquells moments no ho acceptava, al final no va dir pràcticament res, però al principi s'oposava. Després, a l'agost del 2011, el Zapatero, els sindicats i a nosaltres mateixos, a la COE, ens diu per sobre de tot moderació de rentes, moderació salarial i flexibilitat interna a les empreses, perquè això si no va, i això és el que em demana Europa, això és el que em demana una famosa carta del Banc Central Europeu que li envien el mes de juliol al Zapatero i al Berlusconi, i que diuen bàsicament les reformes que s'han de fer a aquests països, perquè és que si no la financiació a aquests països s'acaba, i si s'acaba passa el que ha passat amb altres països. Els sindicats no li fan en cap cas, nosaltres els tractem d'insistir, no va haver manera, i al final Zapatero va creure que el més oportú era convocar eleccions, sapiguent que les eleccions les anava a perdre. Tenim un nou govern des del mes de novembre, i aquest nou govern
govern, el president de govern, el Rajoy, des del primer dia, nosaltres ens ho diu d'una manera molt clara, jo vull fer les reformes que em demanen des de fora que les fem i que jo crec que aquí no hi ha altra solució per fer-les. Per què? Perquè Espanya és com un malalt, diguem que té tota una sèrie d'enfermetats, tota una sèrie de malalties, li calen tota una sèrie d'operacions traumàtiques perquè és situació d'emergència i s'han de fer el tema estabilitat pressupostària. Amb això es posen d'acord amb el PSOE com a altre gran partit i cometen un petit error que probablement hauria sigut molt fàcil posar-se no simplement amb el PSOE, sinó amb molta més gent, pràcticament tot l'arc parlamentari, però no passa res. Segona, reestructuració financera. Diguem, aquí a Espanya la reestructuració financera que han fet en uns altres països no l'hem fet a la velocitat i amb la intensitat que s'ha fet a altres països i el tema de la bombolla immobiliària i de tots els crèdits immobiliaris estaven allà i pràcticament no pas què passava i no s'abordava. Contem que hi ha hagut altres països on el segon, el tercer i els Estats Units, grans bancs dels Estats Units, pràcticament es van nacionalitzar, perquè al Citibank li van donar tots els diners del món, al Royal Bank of Scotland, a Dexia, a tots els bancs a tot el món se'ls hi va donar molts diners. Aquí a Espanya no, unes quantitats molt petites, molt reduïdes. És veritat que després s'han donat unes possibilitats d'aval, però quantitats, intervencions, nacionalitzacions, aportacions de diners bancaris pràcticament s'ha fet molt poc i al final ha sigut al final de la pel·lícula quan la resta de països ja estaven tornant, és quan aquí nosaltres hem començat a fer-ho. Per tant, la reestructuració financera era absolutament imprescindible. Diguem, amb el tema bancari no hi ha hagut grans problemes perquè aquí tenim els dos grans bancs que tenen la seva participació al mercat espanyol és important, però que amb la projecció internacional que tenen són molt més importants fora d'Espanya que dintre d'Espanya. Hi ha hagut tot el tema de caixes, les caixes hi havia fa pocs dies, hi havia 45 i al final arribaran a ser 8 i bàsicament quedaran grups 3 o 4 grans. Aquí tenim l'avantatge que tenim una caixa que va molt bé, molt gran, consolidada, ha tingut ahir, abans d'ahir, com el sistema financer més solvent, diguem, per Standard & Poor's, i després tenim la fusió al voltant de Bankia i les altres caixes que seguríssim que hi haurà processos d'absorció, fusió en els propers temps i tindrem un sistema financer més o menys sanejat. També s'ha fet una cosa molt important el darrer divendres de cara a la financiació, és a dir, la morositat de l'administració, especialment els ajuntaments. S'ha fet un decret llei que aquesta setmana l'estem perfeccionant i que probablement demà veureu que queda perfectament clar, en el sentit que els proveïdors dels ajuntaments s'afegirà els proveïdors de les autonomies per llista, diran quines són les factures de què deuen. Aquestes factures no són problema perquè no computen deute, no computen nou dèficit perquè ja estan comptabilitzades als anys anteriors. No es dirà exactament el que diu el decret, que diu i els que facin una quita es posaran al principi de la pel·lícula. No, això no sortirà perquè es tindrà que canviar, hi haurà un reglament o potser un canvi de decret llei, això probablement aquesta tarda es resoldrà. És a dir, es posaran tots a la llista, ja veurem si tenen que renunciar o no a interessos, ja veurem com es posen, qui es posa primer a la llista o segon a la llista o darrere la llista. En 2 mesos estarà arreglat i això el que donarà és una liquidesa al sistema que en aquests moments no té, perquè els grans començaran a rebre diners i els petits, diguem, normalment rebran també aquests diners i per tant hi haurà liquiditat al sistema i això ens donarà una petita empenta que en aquests moments si no és realment dramàtic. Per tant, s'ha fet el tema d'estabilitat pressupostària, s'ha fet el sistema financer, s'ha fet la reforma laboral, que si voleu després en parlem i us explico com ha anat i de quina manera i per què com hem sortit i per què els sindicats han dit una cosa i nosaltres hem dit una altra i que independentment que els sindicats ara diguin que la reforma laboral s'ha fet amb la pluma de la COE, home, no és veritat però no és mentida, però diguem, el que sí que és veritat és que el 25 de gener nosaltres amb els sindicats, i jo crec que això s'ha de parlar i s'ha de dir, jo ho dic sempre i en benefici dels sindicats, vàrem signar un acord de moderació salarial impressionant. A mi això va ser el 25, el 24 al matí jo no m'ho creia.
m'ho creia de cap de les maneres, això està trencat, i els sindicats, després d'una reflexió interna important i d'una pressió, i que nosaltres és que hem estat 100 hores parlant amb els sindicats, 100, no 99, 100, més de 100, van arribar a la conclusió de que aquest país tenia que fer una modificació, un manteniment de salaris, perquè és que si no la nostra competitivitat era un desastre. Què és el que ens deien de fora? Fora el que no entenien els empresaris estrangers és de que any 2009 aquí amb decreixement, increment de salaris 2,5. Alemanya, decreixement, baixada de salaris l'any 2009, 1,5. Deies que hosti, vostès estan bojos, l'economia va cap a baix i vostès incrementen els sous, com ho fan això? I a Alemanya el que han fet és tractar de reestructurar les empreses. Aquí no, aquí el que estaven fent era, quan hi ha un problema, en lloc de reestructurar, tots fora, perquè no hi havia sistemes, no n'hi ha encara sistemes per poder flexibilitzar les plantilles. A Alemanya les deixaven en stand-by, a Itàlia, a la italiana ho portaven a la Cassa d'Integració, primer per un any, després per un any, feien compatible el que et donava l'Estat i que tu en lloc de treballar 8 hores treballaves 4 i que les altres 4 feies formació, però formació obligatòria, i que després quan això li donaves la volta tu sabies d'enginyer i després sabies de 2 o 3 coses més, i tu estaves en un lloc de treball concret i després sabies una miqueta més. O sigui, a tots els països van fer tota una sèrie de temes de que, des del punt de vista pràctic, aquí no era. Aquí anava d'acomiadament improcedent, i per això a Espanya, l'any 2007, 2008, 2009, teníem percentatge d'acomiadaments improcedents, 88%. Això no pot ser. Diguem que els empresaris, que hi hagin empresaris il·legals, per dir-ho d'alguna manera, home, com a metges també n'hi ha, però el 88% fent-lo malament, impossible. Per què? Perquè al final aquí no tenies més remei que fer el famós despido express, 45 dies, 42 mensualitats, però senyor, adeu. Per això el Zapatero va fer la reforma laboral el 2010 i el 2011, i aquests números de l'acomiadament express van passar al 66. Què passarà amb la nova reforma laboral? Aquest 66 quedarà amb el 5, amb el 10%, el 4%. Per què? Perquè tots els acomiadaments seran més o menys legals sempre que compleixin dues condicions. Una, que tinguin pèrdues les empreses, i dos, una baixada de ventes en 3 trimestres. A Espanya totes les companyies tenen pèrdues? No, ni molt menys. Avui han sortit els números de l'IBEX. Cap de les empreses de l'IBEX tenen pèrdues, per tant, cap de les empreses de l'IBEX podran fer aquest acomiadament de 20 dies i 24 mensualitats. Quantes empreses hi ha a Espanya que cotitzen impost de societats? Al voltant d'1.400.000. 200 són inactives, queden 1.200.000. D'aquestes 1.200.000, amb dades del 2009, que són les darreres dades, hi ha 660.000 que tenen pèrdues. Aquestes tindran la possibilitat de fer això. Les altres no. Però les altres són les que bàsicament tenen beneficis. I si tenen beneficis tindran que fer els acomiadaments en les condicions que tinguin que ser, i amb una possibilitat de que les que tenen beneficis normalment no acomiaden, sinó que acomiaden les que tenen pèrdues o estan en situació de reestructuració o en situació de tindre que reconvertir la seva feina. Per què? Perquè no tenen comandes, que al final és el gran problema de les nostres empreses. Per tant, hem fet estabilitat financera, estabilitat pressupostària, reforma financera, reforma laboral, després si voleu entrem en detalls, i el tema de la morositat és molt important, i ara queden altres reformes, sense dubte, que són absolutament imprescindibles i que són les famoses reformes estructurals. Hem de parlar seriosament del tema energia. Jo aquest dematí estava obrint la Societat Nuclear Espanyola explicant què és el que passava, el dèficit de tarifa, per què s'arriba a aquest dèficit de tarifa, que si sí o no nuclears, que si sí o no cicles combinats, què s'ha de fer amb les fotovoltaiques, amb les renovables. I m'expliquen una miqueta el problema que tenim i que s'ha d'abordar. Tema de justícia, exactament igual. Tema d'educació, exactament igual. Tema de despesa de les autonomies i de l'estat central, educació i sanitat, exactament igual. O sigui, ens queden encara tota una sèrie de temes que hem d'aprofundir, que hem de fer-ho, que hem de mirar-ho, que hem de veure què és l'eficaç i què no és l'eficaç, i a partir d'aquí fer-ho. Jo crec que ens hem trobat amb un president de govern que ho té bastant clar, en el sentit de dir, jo sé el que tinc que fer i ho tinc que fer bastant ràpid. Si aquest president de govern fa 3 dies que està. I no simplement aquest president de govern. Hi ha molts presidents de govern, i començant pel d'aquí, el de Catalunya, que han arribat fa poc a les comunitats autònomes, s'han trobat el que s'han trobat i estan fent no el que volen, sinó el que poden.
I a partir d'aquí fer a mig i a llarg plaç una reestructuració de la despesa per poder fer les coses d'una manera molt més eficaç. Jo què sé, per donar un exemple, en el tema de les mútues que ens afecten molt a les empreses i que és un sector que té excedència, que té excedents o beneficis, com vulgueu dir, però estrictament es diuen excedents. Tenen al voltant d'un terç de capacitat buida. Què vol dir? Que les màquines de ressonància simplement funcionen al 50% i per l'altra banda tens l'administració, la part pública, la sanitat pública, que no té màquines de ressonància. És molt fàcil, no? Si les paguem entre tots per una i per l'altra banda, fem-ho bé. Quiròfans, exactament igual. Probablement tindrem que canviar i dir, escolti, els quiròfans que ara treballen 12 hores tindran que treballar les 24 i d'aquesta manera ens carregarem la llista d'espera. Què s'ha de fer per canviar tot això? S'ha de fer un canvi laboral perquè la gent, els metges, puguin treballar pel dematí, per la tarda i per la nit. I si han de treballar dissabtes i diumenges, dissabtes i diumenges. Ens hem d'organitzar la feina d'una altra manera a la que estàvem acostumats fins ara. Hem de ser tots molt més flexibles per fer-ho tot, probablement de diferent manera i molt més eficaçment. I a les empreses exactament igual. Diguem que moltes vegades tens molts problemes, tenim aquests convenis col·lectius, més de 6.000, que són tots, que no s'han canviat en els darrers 30 anys. Tu t'agafes l'altre dia jo per dir un exemple, doneu-me el conveni connectiu d'aquest subsector de fa 30 anys com era i ensenyeu-me com està ara. Canvis? Zero. I com ha canviat el sector? I llavors t'ho expliquen, dius, miri, abans era negre i ara són colors, no té res a veure. I amb el mateix conveni? El que hem de ser és prou intel·ligents tots i aquí tenim bona part de culpa les estructures patronals i les estructures sindicals de que com això anava, no hem fet res. I ha arribat un moment de que hem de trencar moltes coses, però les hem de tractar organitzadament per no organitzar un caos. Que serà molt complicat i molt difícil i que moltes vegades diguem que sortiran perdent probablement la part sindical, sí, i també la part empresarial. Diguem, nosaltres per fer bé tota aquesta nova estructura de convenis col·lectius probablement ens tindrem que carregar o deixar malferits a molts dels nostres, però ho tenim que fer, perquè si no ho fem, la veritat és que no farem el que hem de fer a aquest país, que és renovar-lo, modernitzar-lo i posar-lo en una situació absolutament diferent i molt més competitiu de cara a futur. Per tant, jo dic, tenim molta feina a fer, això serà molt complicat, serà molt difícil, però seguríssim que si fem tots plegats, i l'important és tots plegats, a mi m'agradaria, quan dic tots plegats, tots al Parlament o la majoria, les màximes majories al Parlament sapiguen el que tenim que fer. No m'agrada que l'oposició, ni la d'aquí, ni la d'allà, ni la de l'Ajuntament, ni la de les comunitats, uns contra els altres, perquè al final dius, jo ara aquests dies estic, jo sempre moltes vegades a contracorrent, estic parlant molt bé de Zapatero. Per què? Escolti, Miguel Zapatero, el maig del 2010, li van donar tota una sèrie de feines. Li van dir, o fa això o s'acaba. Zapatero va tractar de fer la reforma laboral. Va fer uns canvis importants, va tractar de fer-lo de la moderació salarial, va fer-lo de les pensions, en sentit contrari a el que ell creia. Després potser ho va entendre, però va canviar l'orientació, no va tindre temps i també és veritat, durant una sèrie d'anys és que no es va assabentar del que estava passant. Però al final els fets són els fets. Ara, el que no podem posar-los, tots plegats, la societat en el seu conjunt, al Partit Popular, moltes pedres al camí. I exactament igual a Convergència aquí, i exactament igual al PP a Galícia, i exactament igual a qui surti, tant se me'n dona que surti el PSOE o el PP a Andalusia. No podem posar pedres. El que hem d'aportar són solucions, i tots. I el que tingui solucions millors de les que estem dient nosaltres, que les digui sobre la taula. Jo, en les reunions amb els sindicats, moltes vegades els hi vaig oferir la possibilitat de dir, escolta, a veure, tipus de contractes, quins creus tu que són els millors? Jo estic disposat, sense mirar-ho, que el que tu diguis, un o dos tipus de contractes, recolzar-lo al 100%. I tu em deixes que jo faci dos tipus de contracte. Jo et diré quins són. Temps parcial, sense condicions, i un de formació, sense condicions. Els posem els 4 en marxa i dintre d'un any veiem resultats i a veure qui s'ha equivocat i qui no s'ha equivocat. Nosaltres, amb aquest tipus de contracte, sense una bonificació,
sense una deducció, simplement contractes de que deixin a l'empresari la màxima flexibilitat possible. Sobre la taula hem posat moltíssimes propostes. Jo vaig posar una informalment, i la que es valia, els minijobs alemans. I els minijobs alemans són pura i simplement que Alemanya, que van veure que tenien una taxa d'atur espectacular, van dir que això se'ns en va. I què van fer? Contracte a temps parcial a tope. Espanya té el 14% de temps parcial, Alemanya el 24%, Holanda el 48%. Així ens surten després les estadístiques d'atur d'Holanda i d'Alemanya. Tenen un 24% de temps parcial. I després els minijobs. Els minijobs hi ha 4.600.000 persones a Alemanya que tenen contractes de 15 hores. Que dius, amb 15 hores no es viu. No es viu, és veritat, no es viu. Però, a part d'això, a 2.600.000 tenen un complement d'atur. Amb el complement d'atur i les 15 hores que treballes és molt millor que tinguis un atur total i no treballis. Dius, escolti, aquesta és la solució definitiva, no? Però mira, és una solució pragmàtica per sortir del tema tal com estem en aquesta situació. Aquí no, aquí és o tot o res. Mi semblava com que si la gent s'apuntava a l'atur tindria més possibilitats. I jo crec que hem de fer coses molt més flexibles, coses molt més pràctiques, coses molt més pragmàtiques. I això és el que estem plantejant i això és el que estem tractant i que veiem que en aquests moments no hi ha altra alternativa. I si hi ha altra alternativa, que ens l'expliqui, que ens la diguin i que per part nostra, per part de la COE estem disposats. La Marta suposo que diu aquí, calla d'una punyetera vegada, jo callo i a partir d'ara pregunteu el que vulgueu. Aquí el que estem tractant és de reunir tota una sèrie de private equities, que aquí a Espanya hi ha molts de diferent manera, i estem tractant d'agrupar 5 o 6, i especialment els petits, o sigui, els que inverteixen en una empresa molt petita, per fer un fons, bàsicament per a empresa molt petita i per a inici d'empresa. Això és un tema que s'interessa bastant perquè en aquesta taula som 3 startups que estem. Jo soc president d'un private equity d'un fons important, però per empresa mitjana, és a dir, empresa que facturi 10, 15 i que tingui un enterprise value de 25-30. I jo sé la que ens arriben, i jo sé la que ens arriben petites i que nosaltres no estem especialitzats en això. Per tant, és una mancança que hi ha al mercat, que està claríssim i que el que es té que fer és tractar d'omplir-lo. Ara, en aquests moments, aquí a Catalunya, l'ICF està tractant de fer-ho també amb una sèrie d'empreses de private equity, però a nivell d'Espanya també hi ha aquesta idea, ens ho han parlat, ho estem mirant i jo crec que en un mes i mig això serà un fet. Sí, nosaltres, a COE i a la resta d'organitzacions, probablement amb el tema de xarxa social, amb el tema de webs, no anem en primera línia. Però també hem fet una miqueta de què és el que fan a fora, a totes les organitzacions, des de la Chamber of Commerce americana, passant la patronal francesa, la italiana. Malauradament no ho fem bé, amb aquest tema no ho fem bé, ho estem mirant des de fa 6-7 mesos. Nosaltres a la COE hem arribat fa 12 mesos i tenim una feinada brutal, i la primera feinada brutal ha sigut tot el tema laboral i el tema intern nostre, el tema de comunicació externa i tal i qual. Estem en aquests moments mirant tot això, però està claríssim, a la mínima que fem qualsevol cosa de comunicació amb xarxa, la reacció que tenim és super positiva. Exemples molt clars, tenim 220 organitzacions a les que no se'ls enviava moltíssima informació que dintre de la COE tenim i que la gent no sap. Jo què sé, el tema, per posar un exemple, el tema de la morositat, el tema famós del Real Decret Llei del divendres. Clar, va ser rebut per tots, escolta, fantàstic i tal i qual, però ràpidament tothom va veure que aquí hi havia una sèrie de problemes. Molt bé, dimarts i dimecres nosaltres ja hem reaccionat. Ahir ja vàrem enviar al govern la nostra opinió, ja vàrem parlar amb el govern i probablement aquesta tarda o demà al dematí això s'arregli. Això, per primera vegada a la COE, ahir les nostres organitzacions ja ho tenien.
aquest dematí hi han hagut no sé quants e-mails, moltes gràcies perquè això és el que nosaltres volíem que fer, que tal, que qual. I després a partir d'aquí és la xarxa, diguem, la xarxa que tothom sàpiga el que estem fent. Nosaltres no expliquem suficientment moltes de les coses que fem. Problema, hi ha moltes vegades que no ho podem explicar. Moltes vegades no ho podem explicar. Quan estem en plena negociació amb qualsevol tema, és que no ho podem explicar. Però quan es fan coses d'aquestes concretes o que veiem temes que estan mal fets i que nosaltres la corregim o tractem de corregir immediatament, això sí que ho podem fer. I una altra cosa molt important, tractar de vendre país a fora. Nosaltres, la Mònica i jo estem en aquests moments, a mi em voldrien entrevistar però dotzenes de diaris. Estem fent moltes entrevistes a fora, perquè és el que ens convé en aquests moments. Ens interessa molt més parlar amb Les Echos, amb Le Figaro, amb el Financial i amb el Wall Street que parlar amb els diaris d'aquí. Per què? Perquè estem en un moment d'emergència. I d'emergència com a país, i ens estem jugant el país a fora, no ens ho estem jugant aquí, ens ho estem jugant a Brussel·les. Nosaltres en aquests moments tenim una presència i estem fent el lobby fora. Després, quan l'enfermetat aquesta sigui més reduïda i ens puguem fer segons quina cosa aquí, ho farem aquí. Però en aquests moments la situació és prou complicada i ens estem volcant a fer les coses a fora. Estem utilitzant moltíssim una organització que per vosaltres segur que és desconeguda, que és la Business Europe, que és la patronal europea, per tractar d'influir i de dir coses nosaltres a fora i que els altres també ens ho fan aquí. Per exemple, jo què sé, els italians, la Confindústria italiana, quan van veure tot el tema de la reforma laboral espanyola, ens van trucar, la presidenta de la Emma Marcegaglia de Confindústria em va dir, escolta, ¿por qué no explicas això a Italia? Oye, pues videoconferencia, y como tú hablas italiano, oye, en la Junta Directiva de Confindústria. Per què? Perquè a Europa tenim que canviar les legislacions. Europa s'ha quedat antiga, absolutament desfasada, però amb moltíssima legislació, la laboral, totes les legislacions són molt complexes i després hi ha altres països que la legislació és molt més simple, molt més fàcil i fan les coses molt més ràpides. Hi ha un document del Banc Mundial que diu que la despesa administrativa per les empreses a Europa és al voltant del 3,5%. A Espanya arriba quasi bé al 5%. Als països del nord d'Europa al 2%, als Estats Units a l'1% i a la Xina al mig. Costos, overhead, ho tenim que arreglar, els famosos temes de que no pot ser que la comunitat, la ciutat de Múrcia té 65.000 fulles de butlletí oficial de la província cada any. Potser, i les comunitats autònomes totes juntes, 700.000. Estem bojos i això li hem de donar la volta. I com li podem donar la volta? Home, tractant d'influir el món empresarial perquè ens ho facin fàcil.